Bona nit. El nombre de matrimonis a Terrassa continua a la baixa. El 2012 es van celebrar un total de 775, una reducció de l'1,4% respecte a l'any 2011. D'aquests, la majoria van ser cerimònies de caràcter civil. Com sempre a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El gran recapte recull 75 tones d'aliments a Terrassa. A la ciutat hi han participat més de 600 voluntaris de diferents entitats que han col·laborat en la coordinació i la logística durant els dos dies. Aquest dissabte a la tarda s'ha inaugurat el pessebre al Raval de Montserrat i s'ha fet la tradicional encesa de llums. Diverses corals terrassenques han posat la nota musical interpretant peces nadalenques. El teatre principal s'ha omplert de gom a gom aquest diumenge durant l'acte d'entrega dels terrassencs de l'any 2013. Els guardonats han estat Sílvia Alcántara, Rafael Aróztegui, Andreu Enric i Maria Galí. El Terrassa continua a la zona privilegiada de la classificació després de la seva última victòria. Els de Miqui Carrillo van guanyar ahir al Gavà amb un gol de Sergi Pérez, tot i que el gran protagonista va ser el porter Ortega. El Agrenc va aturar un penal i va ser providencial en el triomf del seu equip. Serà una de les notícies destacades en un bloc d'esports on repassarem les victòries dels dos equips de waterpolo del Club Natació Terrassa i els resultats de la penúltima jornada a la Divisió d'Honor Femenina d'Hockey. Agada i Atlètic guanyen i es veuran les cares diumenge en un nou derbi local. Els matrimonis entre persones de diferent sexe han baixat a Terrassa. Així ho apunten les dades de l'Institut d'Estadística de Catalunya referents a l'any 2012. A més, les cerimònies civils superen les catòliques i els nuvis són cada vegada més grans. El nombre de matrimonis de persones entre diferents sexes a Terrassa durant l'any 2012 va ser de 775, xifra que suposa una reducció de l'1,4% respecte a l'any anterior. Són dades de l'Institut d'Estadística de Catalunya, l'IDESCAT. Aquest descens de l'evolució dels matrimonis a Terrassa contrasta amb l'increment que es va registrar a Catalunya en el mateix període, on es va superar el 3%. En relació al tipus de celebració, es van reduir un any més els matrimonis catòlics. I és que continua la tendència iniciada el 2005 en què el nombre de matrimonis civils a Terrassa és superior als celebrats pel ritu catòlic. Durant l'any passat van haver 610 cerimònies civils, davant 157 de catòliques. D'altra banda, l'índex de nupcialitat de les religions no catòliques continua sent molt baix, amb només 8, un més que l'any anterior. L'edat mitjana dels cònjuges descriu una trajectòria creixent, tot i que la franja d'edat més repetida continua sent la que va de 30 a 34 anys en els dos casos. La nupcialitat pateix grans variacions durant l'any, segons es desprenen de les dades estadístiques. Així, juliol és el mes de l'any que més matrimonis se celebren a Terrassa, seguit dels mesos de juny i setembre. L'agost és el que menys. Més coses. Terrassa ha mostrat un cop més la seva cara més solidària. El gran recapte ha recollit 75 tones d'aliments a la nostra ciutat. Més de 600 voluntaris han participat per fer realitat aquesta campanya d'ajuda a les persones més necessitades. El gran recapte ha recollit 75 tones d'aliments a Terrassa en la seva cinquena edició. Durant tot divendres i dissabte ha estat un anar i venir constant de gent a tots els punts de recollida de la ciutat, en total una trentena. A Terrassa hi han participat més de 600 voluntaris de diferents entitats, com Creu Roja, ACAU o Gent Solidària, que han col·laborat en la coordinació i la logística durant els dos dies. Banc dels Aliments ha organitzat aquest gran recapte, ha mobilitzat els voluntaris de la ciutat i les entitats del rebost que hi han donat suport ens encarreguen una mica de la logística. L'Ajuntament ha cedit el recinte firal. Aquí venen a parar tots els palets que estem recollint als supermercats i la setmana que ve aquí mateix farem la classificació i distribució dels productes, farem l'estoc, ho comptarem i en una setmana, 10 dies, estarà a punt per donar a les famílies. Aquest any s'ha introduït una novetat important. En les edicions anteriors, tot el que recaptava els municipis s'enviava a un magatzem centralitzat de Barcelona i es repartia en funció de les necessitats. En aquesta edició, el que ha recollit cada municipi s'ha quedat al mateix municipi. Els organitzadors han insistit en la importància de col·laborar en una iniciativa així, lliurant aliments bàsics. El que ens permet omplir un carro bàsic és l'oli, arròs, pasta, llet, però sobretot també insistim molt des d'aquí en recollir aliments per als infants, ja sigui per nadons, llet de continuació, papilles, i també galetes, cacau soluble, coses pels nens.
Les entitats que formen part del Rebost a Terrassa preveuen atendre unes 1.900 famílies al mes, el que significa unes 7.000 persones en total. A partir de dilluns es podrà seguir lliurant aliments. I aquest diumenge Terrassa ha commemorat el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. A la nostra ciutat s'han organitzat diferents iniciatives, tot plegat per intentar acostar-nos una mica més a la realitat d'aquest col·lectiu. Terrassa s'ha sumat a la commemoració del Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Durant diumenge al matí s'han instal·lat punts de trobada al voltant de la plaça Vella per representar espais de realització de la persona. Diferents entitats de la ciutat relacionades amb el món del lleure, la cultura, l'esport i l'educació han acostat a la ciutadania la realitat d'una persona amb discapacitat. Més tard ha estat el torn dels Diabòlics d'Ègara, que a ritme de batucada han conduït una cercavila fins al Raval de Montserrat. Allà, el regidor de Serveis Socials i els mateixos Diabòlics d'Ègara han intervingut en la lectura del manifest, que ha constituït l'acte central de la jornada. Potser hi ha molts dies internacionals que realment són un pur protocol sense massa sentit, però certament no és aquest el cas del Dia Internacional per la Discapacitat. Un dia que ens recorda, que ens situa, que queda molt per fer, que queda molt camí per treballar. Fem entre tots una ciutat accessible. Preparem-la per moure'ns-hi amb totes les llengües, totes les vies de comunicació. Les mans i els llavis són la llengua de les persones sordes que no hi sentim. La llengua de signes és la nostra llengua. Aprenem-la, posem-hi atenció. Sapiguem que les persones cegues també hi veiem, però a través de les nostres mans i dels vostres sons. Puntualment, podeu ser necessaris. Us demanarem que ens indiqueu, que ens deixeu els vostres ulls. La jornada ha acabat amb un dinar popular a l'escola La Naspa amb els membres de les associacions participants. Doncs una Terrassa que ja s'ha vestit de Nadal. I és que aquest dissabte s'ha fet la tradicional encesa de llums. També s'ha inaugurat el pessebre al Raval de Montserrat, tot plegat per donar el tret de sortida a les festes d'aquest any. Ja és Nadal a Terrassa. Aquest dissabte a la tarda s'ha inaugurat el pessebre al Raval de Montserrat i s'ha fet la tradicional encesa de llums. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat pels membres de la Corporació Municipal, ha donat el tret de sortida a les festes nadalenques. Aprofitant la inauguració del pessebre oficial, també s'ha fet l'encesa simbòlica d'un enllumenat especial. Aquest any s'ha volgut fugir del blanc i del blau i s'ha apostat per diferents colors i motius diversos. Aquestes són les característiques dels llums que il·luminaran els carrers del centre i dels barris fins al 6 de gener. Tot i que el cost és inferior al de l'any passat, s'han pogut instal·lar 223 punts de llum, pràcticament la mateixa quantitat que el 2012. En definitiva es tracta d'això, no? Que aquests siguin dies d'alegria, que siguin dies d'il·lusió, i amb aquests elements en definitiva el que fem és això, és dinamitzar la vida ciutadana, fer doncs, que la gent de Terrassa no surtin a fora a comprar, sinó que es quedin a la ciutat, que hi hagi un ambient amable, que hi hagi un ambient doncs, atractiu, que a més tot això doncs, va acompanyat de diferents activitats culturals que un any més es fan a la ciutat, i en definitiva tot plegat doncs, ha d'ajudar a dinamitzar el comerç urbà i de proximitat, especialment doncs, en aquest moment de dificultats. El pessebre ha anat a càrrec, com en els darrers 4 anys, de l'Agrupació de Pessebristes de Terrassa. L'autor ha estat Antoni Sasatornil i han participat Dani Casanova, Ricard Huguet, Josep Serrano i Elvira Ibáñez. Diverses corals terrassenques han posat la nota musical a la jornada, interpretant peces nadalenques un cop s'ha fet l'encesa de llums. Abans s'ha presentat La postal de Nadal, una obra de l'artista terrassenca Teresa Jordà. L'acte ha finalitzat amb una cercavila a càrrec de la banda de Terrassa que ha acabat el Vapor Gran. I també destaquem que aquest diumenge s'han entregat els Premis Terrassencs de l'any 2013. Sílvia Alcántara, Rafael Aróztegui, Andreu Enric i Maria Galí han rebut el guardó, un acte que enguany s'ha celebrat al Teatre Principal. Sílvia Alcántara, Rafael Aróztegui, Andreu Enric i Maria Galí són les 4 persones que han rebut aquest diumenge al migdia el diploma que els acredita com a terrassencs de l'any 2013. El Teatre Principal s'ha omplert de gom a gom per assistir a la gala organitzada pel Centre Cultural El Social. Enguany, les glosses han anat a càrrec d'Anna Muñoz, que ha fet un repàs a la trajectòria vital de cadascun dels finalistes. A Sílvia Alcántara se li ha reconegut la seva vessant literària, centrada en l'èxit del seu llibre Olor de Colònia i la defensa de la llengua catalana que ha fet des de diversos àmbits. De Rafael Aróztegui, el jurat ha destacat la memòria històrica de la ciutat que ha fet a través de la fotografia i la seva incansable col·laboració amb diverses entitats de Terrassa. Pel que fa a Andreu Enric, s'ha enfatitzat la seva vinculació amb els moviments socials mitjançant la seva trajectòria esportiva i la posada en marxa del projecte Stick for India i el torneig solidari dels clubs d'hoquei de la ciutat.
Per últim, Maria Galí ha estat homenatjat per la seva dedicació al front de Mina Aigües de Terrassa i la Cambra i per participar en diversos projectes socials de la ciutat, així com iniciatives benèfiques adreçades a col·lectius de risc. Sílvia Alcàntara ha parlat en nom dels quatre guardonats. Si aquesta era la terra dels meus fills, també era la meva. I vaig començar a interessar-me pels costums, per la cultura, i sota l'aparença del món obrer industrial, hi vaig descobrir museus, monuments, l'afició al jazz, la pintura, la fotografia i tantes altres coses. I sense oblidar les meves arrels, encara que només sigui terrassenca d'adopció, dic amb molt d'orgull que sóc terrassenca de cor. Moltíssimes gràcies. L'elecció dels quatre finalistes l'ha fet un jurat format per responsables del social, terrassencs d'altres anys i representants d'entitats socials. La cerimònia ha acabat amb un petit recital del grup de música local Sinfònics. Enric Foses ja és oficialment nou rector de la Universitat Politècnica de Catalunya. Aquest dilluns s'ha pres possessió del seu càrrec, substituint així Antoni Giró. Foses va ser el guanyador de les eleccions celebrades a la universitat el passat mes de novembre. El catedràtic d'Automàtica i doctor en Matemàtiques, Enric Foses, ja és nou rector de la Universitat Politècnica de Catalunya. Ha pres possessió del seu càrrec aquest dilluns a l'auditori de l'edifici Vèrtex a Barcelona. Foses va ser proclamat rector pels propers 4 anys el passat 19 de novembre, obtenint el 57,4% dels vots en les eleccions del dia 13. Ha assegurat que el seu és un projecte engrescador i que vol comptar amb la col·laboració de tothom. Ha promès transparència i ha destacat el model territorial de la Politècnica. Reivindicar també el caràcter territorial de la nostra universitat amb alguns centres més que centenaris que ens permet incidir en el marc econòmic i social a l'Anoia, al Bages, al Baix Llobregat, al Barcelonès, al Garraf, al Maresme i al Vallès Occidental. El conseller d'Economia i Coneixement ha assegurat que tan aviat com puguin milloraran el finançament de les universitats, però que aquestes han de potenciar la col·laboració público-privada. En el seu discurs de comiat, el fins ara rector, Antoni Giró, ha destacat que després de 2 anys molt difícils marcats per les retallades i per decisions molt doloroses, s'aconseguirà tancar l'exercici gairebé sense dèficit. El procés de renovació de càrrecs a la Politècnica continua. El proper 4 de desembre, professors, alumnes i personal d'administració i serveis de l'Escola d'Enginyeria de Terrassa estan cridats a les urnes per escollir director. Xavier Canyabate, actual director del centre, és l'únic candidat que es presenta per renovar el mandat 4 anys més. I ara un apunt de serveis, i és que aquesta setmana han començat diferents treballs a la Maurina. Es tracta d'unes inspeccions per tal de revisar el clavegueram d'aquest barri, tot un seguit d'actuacions que comportaran alguns talls de trànsit a la zona. Entre avui i dimecres no es podrà circular ni estacionar al carrer Don Bosco, concretament entre l'avinguda de Santa Maria de Manzarello i el carrer Núria. A més, avui i demà també es tallarà el trànsit i es prohibirà aparcar al carrer de Sant Marc. En aquest cas serà entre els carrers de Severo Ochoa i Pare Llaurador. Com cada dilluns, temps ara per fer un repàs al que ens ha deparat l'agenda esportiva del cap de setmana. Per fer-ho, com sempre, tenim amb nosaltres ja el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui em sembla que ens has preparat algú d'hoquei, també waterpolo, tant masculí com femení, però com cada dilluns, com és habitual els dilluns, comencem fent un repàs al futbol i en aquest cas al Terrassa, que, escolta, em sembla que ha agafat ja velocitat de creuer, perquè amb un camp una mica, diguem-ne, que maleït, entre cometes, com és la Bòbila, doncs aquest cop s'ha guanyat. No s'ha guanyat de forma holgada, però s'ha guanyat. El resultat no reflexa el que va ser el partit, tirant de tòpics. Evidentment, el Terrassa va guanyar 0-1, però possiblement acabar es mereixia els 3 punts per les ocasions que es van crear. Anem a explicar-ho tot seguit. El Terrassa, com dèiem, va guanyar 0-1 a la Bòbila de Gavà, un camp maleït tant pels agrencs i també pel seu tècnic, Miqui Carrillo, que les últimes temporades sempre havien perdut. Sergi Pérez va fer l'únic gol, però el porter Ortega es va erigir en protagonista amb les seves intervencions, inclosa l'aturada d'un penal en l'últim minut. Un triomf que mantenen els agrencs en zona de play-off.
El Terrassa ha trencat el malefici de Gavà, on no havia guanyat en les tres últimes visites, i aquest diumenge ha superat els del Baix Llobregat per 0-1. Sergi Pérez ha estat l'autor del gol, tot i que el gran protagonista ha estat Ortega. Amb les seves intervencions, el porter ha salvat l'equip de la derrota. Blanchard, Borreda, Luca Ferrone i Bayong, aquest últim en un 1 contra 1 davant d'Ortega, han pogut avançar al Gavà. Però quan pitjor ho estava passant al Terrassa, ha arribat el gol. En el minut 28, Batanero treu una falta i Sergi Pérez remata de cap al fons de la porteria. El defensa, doncs, tornava a marcar després d'haver-ho fet en la jornada anterior. Els de Miqui Carrillo han pogut fer el segon abans del descans, però el xut de Gallar ha sortit fregant el pal. En la segona meitat, Ortega i la falta de punteria dels jugadors del Gavà han permès al Terrassa mantenir-se per davant en el marcador. Els locals han tingut la millor ocasió per empatar en el minut 90. L'àrbitre ha assenyalat unes mans més que dubtoses de Carles Montoro dins l'àrea. David, però, s'ha trobat amb Ortega, l'heroi del partit. Content també per Ortega i sobretot per la victòria. Però podia haver regalat el partit als primers 15 minuts. Després penso que l'equip ha estat bé. Ha estat bé, ha controlat el partit, nosaltres hem tingut dos o tres, hem fet parell de pilota parada també. Bueno, penso que l'equip després de segona parada ha estat partit molt controlat. L'última jugada del penal, una jugada absurda de Montoro, i es podia haver costat dos punts, però bueno, ha sortit Ortega, ha fet una gran parada. La Lliga s'atura durant una setmana perquè la selecció catalana amateur disputa la primera fase de la Copa de les Regions. En la convocatòria feta pública aquest dilluns ha entrat el davanter del Terrassa, Montoro. 6 victòries en els últims 6 partits és el balanç de l'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa. La seva darrera víctima va ser el Canoe, un triomf que permet als de Dadenar col·locar-se segons a la classificació. El Club Natació Terrassa ha sumat la 6a victòria consecutiva després de guanyar aquest dissabte el Real Canoe per 9-6. Aquest triomf, combinat amb la derrota del Mataró davant l'Atlètic Barceloneta, situa els de Dani Nart en segona posició a la Lliga. Partit molt equilibrat, amb avantatge inicial per als madrilenys, que han fet el 0-1 mitjançant Alejandro Bustos. Però en els últims 2 minuts del primer quart, els agarencs han capgirat el marcador amb una diana de Jordi Pérez i 2 gols més de Sergi Mora. L'atacant manresà del Natació, màxim realitzador del partit amb 4 gols, ha fet el 4-1 a l'inici del segon període. A partir de llavors, el Natació ha controlat molt bé el partit, realitzant un gran treball defensiu. Al descans, el tempteig era de 5-3. Una nova acció de Mora, a la represa, donava de nou 3 gols d'avantatge al Natació, però el Canoe ha sabut reaccionar i s'ha col·locat a un d'empatar 7-6 quan quedaven 4 minuts per al final. Els de Nart, però, han estat encertats en atac i 2 gols d'Ivan Gallego en el tram final han acabat sentenciant. El Canoe, hem explicat moltes vegades, és un rival directe, és d'aquests rivals que quan fiques l'agenda a l'inici de temporada doncs ja marques en vermell. Són punts molt importants i, a més, aquests aquí a casa. No? Estem molt satisfets, hem portat amb una sèrie bona, aquesta sèrie de partits que no es podien perdre els punts, i ara, seguir, la motivació és alta i bona. El Club Natació Terrassa defensarà la segona plaça d'aquí 2 setmanes quan visiti el tercer classificat, el Mataró. I en categoria femenina, victòria també per la natació més plàcida, en aquest cas. El conjunt de Xavi Pérez va superar per 10-3 el Club Natació Hospitalet, 3 punts que situen les agarenques en 5a posició. Partit plàcid el que ha disputat el Club Natació Terrassa davant el Club Natació Hospitalet en partit corresponent a la 6a jornada de la Divisió d'Honor Femenina de Waterpolo. Victòria contundent per 10-3 que permet al conjunt de Xavi Pérez pujar fins a la 5a plaça amb 11 punts, a només un del tercer classificat al Mediterrani. El Natació ha demostrat ser molt superior i no ha donat cap opció al seu rival, un dels nou vinguts a la categoria. Al descans ja guanyava per 6-1 amb 3 gols d'Alba Sánchez i 2 més de Gemma Gutés. Les agarenques, però, no han exhibit el mateix ritme de joc en els últims 2 períodes. D'aquí que el tècnic terrassenc demana més intensitat a les seves jugadores per als pròxims partits. Hem estat molt superiors a l'Hospitalet avui, però tot i això ha sigut un partit més aviat dolent, amb molt poc ritme. Ens hem contagiat de la seva intensitat i sí, hem començat amb bon ritme i amb bona intensitat, però la que han anat passant les parts l'hem perdut. Avui no ha passat res perquè hem sigut molt, molt superior a elles, però de cara al futur, quan tinguem rivals que siguin més complicats, hem de millorar en aquest aspecte perquè si no, en aquests partits on de veritat hem de donar la cara i hem de tenir el to, no el tindrem i els rivals ens passaran per sobre. En la pròxima jornada, derbi a Canllong contra el totpoderós Club Natació Sabadell.
Agara Atlètic, derbi amb més que 2 punts en joc, el que es podrà veure el proper diumenge al Pla del Bonaire, a falta de 2 jornades per acabar la primera fase. Tots dos arribaran a aquest partit després d'haver vençut en la darrera jornada al Castelldefels i al Club Deportiu Terrassa, respectivament. Queden 2 jornades per acabar la primera fase de la divisió d'honor femenina d'hoquei herba i l'emoció és màxima entre els equips que lluiten per acabar entre els 6 primers, llocs que garanteixen automàticament la permanència i la lluita pel títol. L'Atlètic ho té molt a prop després d'encadenar la 4ª victòria consecutiva. Les de Can Sales han guanyat 2-1 al Club Deportiu Terrassa i es mantenen en 5ª posició. El conjunt d'Oriol Fèlix ha estat superior, però no ha sabut transformar en gols les nombroses ocasions que ha tingut. L'1-0 no ha arribat fins a 2 minuts per al descans, en una acció al contracop de Clara Escorihuela. L'Atlètic ha continuat dominant la represa, però no ha sabut incrementar el seu avantatge. En canvi, el Club Deportiu Terrassa, en una de les poques arribades, ha fet l'empat mitjançant Júlia Pons. L'equip de les Pedritxes, però, ha comès una errada en defensa que seria determinant, ja que Marta Grau ha fet el 2-1 a 10 minuts per al final. Hem creat ocasions, està bé perquè ens han empatat i ens ha pogut seguir i arribar al segon, no? però patim en excés quan un partit avui, doncs, si marques les ocasions que tens, jo crec que te'n pots anar tranquil·lament. Un equip que és un dels que més possessió pot tenir en la Liga, los dos goles nos los hizo de una pelota de un flick largo y de una jugada estática, ¿no? De una pelota parada. Y eso indica las claras de que el equipo jugó muy bien, ¿no? Cortando circuitos, presionando juntitas las líneas. Per la seva banda, el Club Agara, 7è amb 10 punts, continua amb opcions de classificar-se entre els 6 primers després de derrotar 0-4 al Castelldefels. Maria Tós, per partida doble, Carla Mercader i Carola Salvatella han marcat per les ratllades. Ha sido un partido duro, sabemos que es un campo que siempre cuesta venir y jugar bien, y hemos hecho una buena primera parte, metimos 2 goles que nos dio un poquito de tranquilidad, en la segunda parte nos ha aflojado, con lo cual la verdad estoy muy contento con el rendimiento de las chicas. El proper diumenge, jornada clau, la Gara rep l'Atlètic, mentre que l'últim, l'Alcalà, visita el Club Deportiu Terrassa. 2 punts, aquests últims, molt importants de cara a la segona fase. Què motiva alguns esportistes d'elit a voler millorar el seu rendiment mitjançant substàncies dopants? És una de les preguntes que es van respondre en el Clínic Dopatge en l'Esport i Curses Populars impartit el passat divendres a Terrassa. L'Auditori Municipal de Terrassa va acollir divendres el Clínic Dopatge en l'Esport i Curses Populars, organitzat pel Club Atlètic Barcelonès i la Unió Atlètica Terrassa, clubs que han posat en marxa la primera Sant Silvestre a la ciutat. Els atletes agarencs Jaume Leiva i Bartolomé Serrano van ser 2 dels ponents a la taula, que comptava també amb la presència de Piero Galilea, director metge del CAR de Sant Cugat. Durant la seva intervenció, Galilea va fer una extensa anàlisi de les substàncies més utilitzades pels esportistes que volen millorar el seu rendiment i també va donar alguns dels motius que els impulsen al dopatge. Pero cuando ponemos ante todo el objetivo es la victoria y nada más que la victoria. O han habido momentos de lesiones que nos han apartado un poco de la competición y necesitamos ponernos otra vez en forma porque tenemos unos compromisos comerciales, un entorno que nos presiona y necesitamos estar en forma. Si hemos tenido una lesión en 3 semanas es difícil que volvamos a estar. Durant la seva exposició, Galilea va explicar alguns dels casos més mediàtics, com l'operació Port, i també es va parlar de l'eficàcia del passaport biològic. A mí me fastidia de que yo, por ejemplo, pueda ir a un campeonato de Europa, sí, quede cuarto, sí, y de aquí 4 años se sancione el segundo. Exacto, a mí el momento de felicidad de subir al podio, a mí me lo fastidia. Claro. Ya no me sirve de aquí 4 años que se... Entonces yo creo que si el pasaporte biológico estuviera más eficaz, sería mejor. En el clínic s'ha aconsellat de fugir de la xarxa il·legal, on es venen substàncies dopants, ja que no hi ha cap control i pot ser molt nociu per a l'esportista pels seus efectes secundaris. I acabem amb un apunt de natació perquè Carla Campos va penjar una 2ª medalla de bronze en el Campionat d'Espanya d'hivern que va acabar a Castelló. La nadadora de natació va acabar 3ª en els 50 metres papallona i que se suma, Òscar, a la medalla de bronze que va aconseguir divendres i que en vam informar en els 100 metres papallona, 2 medalles de la delegació garenca en aquest Campionat d'Espanya. I a més, divendres vam dir que segurament... Que hauria una altra. Sí, que hauria alguna altra medalla. Molt bé, Joan, escolta'm, doncs moltíssimes gràcies i fins demà a la mateixa hora. Vinga, fins demà. Que vagi bé. Adéu. Adéu.
Terrassa ha viscut aquest dissabte el Correllengua 2013, una edició sota el lema Llengua, Cultura i Llibertat, 10 anys sense Miquel Martí i Pol. Les activitats van començar amb la pujada a la Mola, la lectura del manifest i l'encesa de la flama del Correllengua. A la tarda es va celebrar una cercavila pel centre de la ciutat. També es van poder veure les actuacions als Bastoners de Terrassa, l'Esbart del Vallès i danses populars. A més, es va fer un recital de poesia i de música en viu. I d'altra banda, el Teatre Alegria ha acollit aquest cap de setmana el Microarts Terrassa. Es tracta d'un nou aparador del panorama escènic de la nostra ciutat. El Centre d'Arts Escèniques ha convidat creadors i companyies agarenques de diferents disciplines. Totes s'han presentat peces originals i inèdites amb tres directrius. Obres curtes, amb un màxim de 15 minuts, pertanyents al seu àmbit i amb un tema en comú, l'engany. L'objectiu ha estat prendre el pols a la creació contemporània de la ciutat i incentivar el llenguatge propi. Que fa franquesa, mira, tinc 37 anys. Estic una mica gorda, d'acord, però jo me'n vaig a casa. Tu ja tens un llit aquí. Ui, mira. Doncs som a punt d'acabar. Ja avui ho farem amb l'exposició Assonant i Dissonant, una mostra de l'artista Anna Alegre, que es pot veure a la Casa Soler i Palet. Amb els seus treballs i la música d'Andy McKee arribem al final. Serà fins demà, a la mateixa hora. Més informació a internet, al terrassadigital.cat i la ràdio municipal. També a les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.